A la tercera federació, l'Hospitalet queda 9 punts de l'Olot amb una nova derrota al gol de Kilian Villaverde. Fa volar els 3 punts cap a Castelldefels. 5 partits sense guanyar, d'un Tona que veu perillar el playoff, malentès defensiu i Martí Alonso marca plaer per avançar a la monta. Empata Aymar Moratalla i al tram final Hurtado donava els 3 punts als de Nou Barris. Empat a 0 al municipal de Mollerús, s'embolic entre la rereguarda lleidatana i el porter a punt d'avançar-se al conjunt badaloní, ocasions a les dues bandes i finalment aquest 0-0 que deixa els dos equips a la zona mitjana. Història a Riudarenes amb el 7-3 i els 6 gols de Carles Garrido en una victòria balsàmica del filial gironí. Aquest era el primer gol del davanter cedit pel Cornellà en una tarda màgica. El 2-0 del mateix Garrido arribava en aquesta jugada als 20 minuts de partit. Pedro Bilbao retallava distàncies per al conjunt de la capital del Vi al minut 44, però un després Iker Almena feia el 3-1 abans del descans. 15 minuts de respir per un Vilafranca que s'ensorrava la segona meitat. 4 gols en 20 minuts de Carles Garrido, que els faria de tots els colors. Aquest és el 4-1, el cinquè, el seu quart en el registre personal. Seria aquesta jugada de tir a línies que acabaria el mateix Garrido amb la punteta de la bota per continuar en aquesta victòria del filial gironí. Aquest és el 5-1, ara des de la banda esquerra, i Carles Garrido que definien una tarda històrica per al futbolista cedit del Cornellà. I amb el cap feia el 7-1. El Vilafranca reaccionaria a la final amb dos gols d'Aumatell per situar 7-3 definitiu. Aquest de vella factura des de la falta directa. Els dos equips queden fora del descens empatats a 23 punts.